En temporada alta incrementa l'afluència de vehicles al Parc Natural de Ses Salines, a Formentera. Des de fa dies, els usuaris ja es troben, en ocasions, el cartell de pàrquing complet a les zones regulades d'aparcament a prop de la platja de Ses Illetes. Per accedir a la platja de Ses Illetes amb el seu vehicle, una de les més freqüentades pels turistes, els usuaris han de pagar una entrada al Parc Natural de Ses Salines de 5 euros per cotxe i 3 euros per ciclomotor al dia. Així i tot, en el primer cap de setmana de juliol, molts turistes han trobat ja alguns pàrquings tancats a la zona d'aparcament regulada de la platja de Ses Illetes. Una mesura intermitent fins que altres vehicles surten i alliberen l'espai. Ara estic esperant entrar a un pàrquing per anar a la platja i res, portem 5 minutets aquí esperant perquè està ple per dins. Cobren els 5 euros igual que si fos tot el dia i després et deixen entrar fins aquí i et trobes que el pàrquing està complet. Altres anys algú ens ha indicat d'aparcar abans. L'estiu passat es va completar la cabuda a tots els estacionaments de la zona de Ses Illetes en dies puntuals de juliol i sobretot a l'agost, segons en té constància el Consell. Però aquest estiu ja s'han observat hores puntes de tràfic, al migdia especialment, que obliguen a tallar temporalment l'accés per Ses Illetes. Como hace unos 10 días atrás, más o menos, el parking, la entrada de Illetes, que es la principal, se cierra entre las 11 y las 12, no es que se cierre, es que se completa el aforo de los vehículos, y luego se vuelve a abrir un poco entre las 2 y las 3. Comparado con el año pasado, se está cerrando mucho menos tiempo que el año pasado. Está claro que hay menos coches. L'accés al Parc Natural per Ses Illetes estarà regulat fins al 30 de setembre entre les 9 del matí i les 8 de la tarda, juntament amb altres accessos com el de Llevant i el de Cavall d'en Borràs, fins al 15 de setembre.